Visc en una casa color rosa i tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i en la... Som la Rich Roca i la Núria Torralba, això és Llepafils i aquí estem per parlar de moda. I tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i en la banda em fan bugir. Benvinguts tots al tercer capítol de Llepafils. Avui ens encaminem cap a 30 minuts d'història, que potser sonen com a una gran cosa, però ho farem molt amè i divertit. Volem entendre les claus de l'èxit de la moda catalana, el perquè del nostre present i intentar descobrir també cap a on anem. Això m'encanta, perquè mira que he estudiat història de la moda en diversos moments i mai ens van explicar la història moderna de la nostra terra i crec que ens podria ajudar a valorar tot el potencial que tenim aquí. Exacte, que no és poc. Així que per això estem nosaltres avui aquí, per fer això, les teves divulgadores de moda de confiança te dan lo que necesitas. Però abans, com sempre, anem amb les notícies. Victoria's Secret ha fet un nou pas cap endavant cap a la diversitat al incloure a les seves promocions models de més de 50 anys. Això ho ha fet col·laborant amb les veteranes Helena Christensen i Daniela Pestova i sembla que a poc s'està intentant guanyar a tots aquells que havien criticat la marca per les seves passarel·les plenes d'àngels tallats pel mateix patró. Embolic entre Lidl i Nike. La cadena de supermercats va llançar la venda online d'un seguit de productes Nike a preus assequibles i la marca estadounidense es desmarca en afirmar que no els hi havia vengut ells. La Setmana de la Moda de Copenhagen segueix destacant per ser la setmana de la moda més ecològica i és que ha demostrat un cop més que no deixa de donar passos endavant per fer de la moda un sector més sostenible. La seva última idea, un sistema de puntuació per avaluar l'esforç ecològic de cada una de les marques. Gucci es llença al món virtual a través de l'app Zepeto. En aquesta aplicació /xarxa social, els usuaris podran vestir de Gucci els seus avatars a través de les compres en la pròpia app. I per acabar, una mala notícia, i és que Rihanna s'ha vist obligada a tancar Savage per Fenty, la seva marca de roba interior que tant va triomfar perquè, com moltes altres firmes, s'ha vist afectada per la crisi. Això sí, sembla que Fenty, la marca de cosmètica de la cantant, segueix aguantant. Buf, jo he de comentar una cosa sí o sí perquè em rebenta la vida. Endavant! Primer de tot, això de Victoria's Secret. Heu vist les fotos de les dones de més de 50 anys? Són dones amb uns cuerpazos i ja em perdonareu, però totes les dones que jo conec d'aquella edat s'allunyen bastant d'aquella silueta. Sembla que els cremi ensenyar cossos diversos, perquè amb el background que tenen, acusats de només mostrar petites talles i models caucàsiques, sí que és veritat que han anat integrant models de totes les races i diversificant els tipus de cossos, però crec que encara els hi queda molt per aprendre de la marca que ja hem comentat que tanca, de la Rihanna, que jo sí que era un espectacle de diversitat de cossos, de races i de tot. Sí, la veritat és que la Rihanna ho va fer superbé i també jo crec que va triomfar tant perquè no estàvem acostumats, o sigui, ens tenien acostumats a les desfilades de Victoria's Secret, que és el que hem dit, tallades totes pel mateix patró, molta caucàsica, per no dir tota. I no sé, també et fa preguntar-te una mica allò de és per moda? Vull dir, com t'han dit que ara està de moda treure models de totes les races, de tots els cossos, i també pel tema de les edats, que hi ha marques que ja ho havien començat a fer abans. Al final, suposo que el tema de les models va una mica com això és el que hauries d'aspirar, no? Però al final aquest missatge no deixa d'estar malament i sembla que l'estan recolzant sense acabar de creure-hi gaire en ell perquè no ho han acompanyat de cap campanya, diguéssim, que valori aquesta idea. Així que és una mica raro. Tens tota la raó. Sí, però bueno, el món de la moda està una mica podrit, però espero que a poc vagi recuperant. I també volia comentar el de Gucci. O sigui, és que m'explota el cap com els nous models de màrqueting digital de moda s'estan encaminant cap a lo digital, que és lo normal, però a mi no m'arriba a entendre tot això. Sí, completament. Jo Zepeto, a més, me la vaig descarregar un cop, no me'n recordo per què, és una app una mica rara, però com que et crees l'avatar
i és com un Tinder, però no, perquè és per fer amics, però a través d'un avatar, diguéssim, no sé. I que Gucci també, crec que ha sigut que també ha apostat per l'Animal Crossing, o sigui que vamos todo en la mateixa direcció cap a la gamificació, no? Però bueno, el que tu deies, i si no, que ens expliquin lo dels influencers virtuals. Mira, això, quan ho vaig descobrir fa un parell de setmanes que vaig llegir un article, va ser com, què? I es veu que ja fa uns quants anys que existeix i jo em vaig sentir la persona més boomer en aquell moment, perquè és que no entenc res, de veritat. Raro és, sí. Doncs, com hem dit abans, avui anem a parlar una mica d'història, però sense passar-nos ni ser avorridíssimes, espero. Us vull donar unes pinzellades del que ha passat en aquestes terres. Perquè, gent, encara que no se'ns expliqui, Catalunya té la seva pròpia història de la moda on hem sigut pioners, motor i vanguardia. Tinc moltes ganes de descobrir tot això i enorgullecer-me de Catalunya un cop més per tot el tema de moda. Així que explica'm, per on et centraràs? No crec que comencem des de la prehistòria, no? Tenim història pròpia, però que jo sàpiga no comença tan aviat. Ens centrarem al segle XVIII i XIX, que és quan van explotar com a potència tèxtil i encara avui en dia bevem una mica de tot allò. Molt bé, dale. Doncs començarem a mitjans del segle XVIII, on la gent tenia com a molt 1 o 2 conjunts de roba, menys la noblesa, que aquesta gent bevia a part, i l'únic ornament era la barretina i el mocador al cap. Però, entre les altres esferes, es va anar filtrant la moda francesada. Perruques, guants, sabates amb sivelles, el mirinyac, que és aquella estructura d'aros que es ficava sota la faldilla per donar volum. Tot això per la influència de la Victòria borbònica a la Guerra de Successió. Però aquesta moda també va traspassar a una nova capa social apareguda per la revolució tèxtil. Poques barretines portem avui en dia, he de dir. Però bueno, explica'm més. La burgesia industrial? Bingo! Resulta que en aquest segle, al XVIII, Catalunya es va posicionar com un important punt en els circuits de gran comerç internacional. Els seus 2 productes estrelles eren l'aiguardent i les indianes, que eren uns teixits de cotó estampats importats d'Àsia, que ho portaven d'Àsia i ho exportaven cap a Amèrica. I què tenen d'important aquests teixits? Doncs tot. Va ser l'inici de l'èxit. Resulta que sobre 1736 van sorgir les primeres iniciatives de fabricar-les a Barcelona i gràcies al gran volum d'artesans tèxtils que hi havia, va ser possible. I això què va comportar? Doncs 3 punts molt importants. Primer, l'estructura, com es va organitzar la fabricació del tèxtil, va deixar enrere els sistemes artesanals que estàvem utilitzant fins a aquell moment i a poc es van aproximant a les fabricacions modernes. Segon, pel preu que tenia, va afavorir a un consum massiu, canviant la forma de vestir i decorar la llar, aportant color i estampat. I a més, al ser cotó, va afavorir a la higiene i a la comoditat. I per últim, va generar l'aparició de la ja esmentada burgesia industrial. Doncs ho han muntat molt bé, no? Sí, tant. De fet, va convertir a Barcelona en un important centre industrial a escala europea, però no podia durar per sempre. A finals de segle i començaments del XIX, la fabricació d'indianes va estar en crisi. Pels enfrontaments bèl·lics del moment van disminuir moltíssim les exportacions i es van haver de centrar en el mercat espanyol, havent de trobar una fórmula per reduir costos i aconseguir que la fabricació del teixit fos rentable. Bueno, com en totes les crisis, això té pinta de reinvenció, no? Totalment. I bàsicament es van haver d'industrialitzar portant la primera màquina de filar d'origen anglès, introduint la primera màquina de vapor a la indústria tèxtil, que per cert es va instal·lar al carrer Tallers, i més tard també van portar el teler mecànic i la tecnologia d'estampar per cilindre. I tota aquesta revolució tèxtil va repercutir directament a la vida de la ciutat. Senzillament, Barcelona es va petar de fàbriques tèxtils, una barbaritat, i sobretot a la zona del Raval. I això va comportar que molta gent vingués a treballar a Barcelona i, per tant, es petés a població i que augmentessin els fums que expulsaven les fàbriques.
això era poca higiene, també al funcionar amb vapor hi havia bastantes explosions, un caos. Llavors la solució va ser treure la indústria cap a les viles del voltant, com era la Vila de Gràcia, Sants, Sant Andreu i Sant Martí. Va ser com una primera obertura de Barcelona fora de les muralles. Així que es podria dir que sense les indianes Barcelona no podria explicar la indústria moderna ni la ciutat nova. Uala. I tot això exactament com va repercutir en la moda d'aquella època? Doncs a finals del segle XIX, gràcies a la Revolució Francesa, la moda es va convertir en més sòbria, ja que rebutjaven tot lo de la monarquia anterior francesa, que recordem que era perruques, exageració. I el més important és que aquesta moda que es va importar, que era més sòbria, sobretot va repercutir a la moda femenina, on es va relaxar posant-se de moda uns vestits llargs i ajustats sota el pit, així que era com llibertat de moviment per la dona. Molt bé, ja era hora. Ole. Però els corsers i de més, tot això va tornar, no? Més endavant, em sona. Sí, està clar, perquè com ens anaven a deixar amb llibertat de moviment a les dones i que respiressin tranquil·les. Però suposo que aquesta comoditat de vestimenta en aquest moment puntual també va influir en l'entrada a treballar de les dones a les fàbriques tèxtils. I després d'aquesta revolució, què va passar? Doncs, per una part, la legalització dels tallers de les modistes, òbviament en la posició dels sastres perquè els homes no ens podien deixar tranquil·les, que també es va veure impulsat per aquest boom de noves botigues relacionades amb el tèxtil, sobretot les merceries, i aquesta accessibilitat a poder-se confeccionar nous vestits a preus considerables. Això repercutia directament a la creació de nous tallers de modisteria. I això també va portar a una altra cosa molt important i que a mi em fa bastanta il·lusió, i és l'aparició de diversos sistemes de patronatge i confecció. Hi havia a patades, però entre ells destaca un, que és un dels primers, i és el de la Carme Ruiz i Alà, que també va ser la primera directora de l'Escola Provincial de Tall, que actualment segueix en peu i és l'actual Escola de la Dona, on jo he estudiat i us ho recomano 100%. Que guai, quina il·lu, no? També saber això. Però pel que dius, Barcelona era un formiguer de moda en tots els sentits. Que guai, no? I tant. Pel seu prestigi industrial era considerada referent de moda internacional i la gent no perdia oportunitat de treure les seves millors gales. Els canvis d'estació, per exemple, a les Gran Vies, rotllo la Rambla, es convertien en grans passarel·les. Per Tots Sants, la gent ja treia a passejar la nova roba d'hivern i pel Corpus, la d'estiu. Ja podia fer el temps contrari, que era com el moment sagrat de fer el canvi d'armari. I quan van estrenar el Gran Teatre del Liceu, el 1847, allò es va convertir en un altre punt d'ostentació de la moda. Però per aquella època em sona que ja s'havien tornat al corset, a la silueta nessa, als polisons, que eren aquells coixins que es posaven sota la faldilla, no? A l'alçar dels malucs, faldilles llargues. El que tu deies abans, roba molt còmoda, no? Per dir-ho així. És que tortures n'hem sofert sempre. Un dia hauríem de parlar-ne perquè crec que seria molt curiós. La moda torturant-nos. Sí. Però una cosa que m'ha semblat supercuriosa, que va lligada una mica a aquest retorn de la faldilla llarga i tan voluminosa, era la branca de la ciència que va divulgar per escurçar les faldilles, ja que al caminar i arrossegar-les pel carrer aixecaven pols del terra i provocava que s'estengués amb més facilitat malalties com la tisi i la diftèria. I sobretot això afectava els nens, ja que eren els que estaven més a prop del terra. Em sembla molt curiós. Molt bé, a més, moda i ciència unides, vull dir, a més, moda efectiva i útil, no? Així que està bé, vull dir, són canvis cap endavant. Molt bé, la veritat. I de les grans cases de moda de Barcelona, a mi m'agradaria saber més coses. Ens parles una miqueta d'això? Sí, perquè vam tindre diverses i molt importants. I ja per acabar, us parlaré ràpidament d'una de les firmes més importants que vam tenir, que era Santa Eulàlia.
fundada el 1843, que actualment segueix oberta com a botiga multimarca de luxe, que està a Passeig de Gràcia, però que en el seu moment combinava l'alta costura amb el pret-a-porter i que en el seu moment de més esplendor va arribar a tenir 750 treballadors, una passada, i va ser una de les primeres firmes en organitzar una desfilada. Es feia 2 a l'any a l'Hotel Ritz i participaven, a més de Santa Eulàlia, les altres 4 grans firmes de la ciutat, com eren Pertegaz, Pedro Rodríguez, El Dique Flotante i Asunción Bastiga. I també comentar que aquestes firmes, si seguien en peu, era gràcies també a les modistes que treballaven, grans professionals que estaven a l'ombra i ningú reconeixia la seva feina, però el pilar de les empreses. Poc valorades encara les modistes en molts sentits, també. D'això n'hem de parlar en un altre moment perquè no es reconeix prou aquesta feina. I a més, el d'aquesta firma és molt fort, perquè el que m'estàs dient i el que sabem una mica és que en el seu moment va vestir a tot quisqui important de Barcelona i alrededores. Sí, o sigui, comença a llegir totes les famílies aquestes benestants de Barcelona es vestien allà. I per acabar, un últim punt històric, i és que durant la Primera Guerra Mundial, com Espanya es va declarar neutral, a Catalunya va trobar el seu filon per treure pasta i es va dedicar a vendre roba pels 2 bàndols, fet que va reafirmar més la nostra indústria tèxtil i que tant s'ha perdut per culpa de la deslocalització de la producció. Tot i que encara queda alguna esperança a la zona d'Igualada i del Maresme, que és on es localitza majoritàriament la indústria tèxtil actual. Molt bé, doncs mira, m'ha flipat bastant tot això que m'has explicat, la veritat. O sigui, jo l'assignatura d'Història sempre ha estat la que se m'ha fet més difícil i feixuga i la veritat és que m'ha agradat molt saber d'on ve tota la indústria que tenim ara muntada. La veritat és que sí que és superinteressant, però el més curiós jo diria que no és el passat, sinó l'evolució que aquesta indústria ha fet al nostre país i que no té res a veure amb la imatge que tenia abans Catalunya i Barcelona com a espai tèxtil que el context en el que ens trobem ara. Veritat. I jo d'això en sé algunes coses que he estat investigant últimament i tot i que sí, el recent tema del Covid ha afectat bastant, és veritat que hi ha hagut molts altres canvis notables a explicar. Tan bons com dolents. Hem tingut una mica de tots colors. Sí que tens raó, que sembla que com a generació i a vegades com a territori tenim tatuada la paraula crisi i aquesta no passa de moda perquè no ens sortim d'una que ens sortim a una altra. Però va, explica'm això que dius, que saps del panorama que tenim ara a Catalunya respecte a la moda. Vale, per posar-nos una mica en context, estil joc del Party & Co, a la de 3, conceptes que et venen al cap si et dic Barcelona i moda. 1, 2, 3, responde otra vez. A veure, la 080, sens dubte, i el Barcelona Fashion Summit, que s'ha celebrat fa poc, i pensant una mica més, diria que el Barcelona Fashion Film Festival, que és relativament nou, perquè crec que només porta 4 edicions, si no m'equivoco, però bueno, que també ens el sentim ja de la ciutat i la veritat que ja tocava perquè érem de les poques ciutats europees que s'intenten fer un lloc al sector dels fashion films que encara no tenien certamen. Efectivament, prou bé aquesta resposta, a més, la veritat, vull dir, t'has deixat la Barcelona Bridal Week, que no és tan coneguda si no estàs dintre del sector nupcial, però que a nivell internacional és bastant important. Però sí, tens tota la raó amb totes les que has dit i comencem amb la 080, ja que l'has esmentat la primera. El balanç sembla una mica negatiu. Sabem que la 080 va començar el 2007 i tot genial. La van crear com un projecte dins del Pla de Dinamització de la Moda Catalana, impulsat pel Departament d'Innovació, Universitats i Empresa de la Generalitat de Catalunya, per reactivar el sector tèxtil a través de creadors independents, no? Amb l'objectiu de comercialitzar les seves creacions i col·leccions a nivell nacional i internacional mitjançant aquesta passarel·la, cosa que està molt bé, una mica de recolzament al sector de la moda, genial. Així que en principi tot bé. I a cada edició s'han anat fent canvis i millores, però sembla que als últims 5 anys la cosa va de baixa. Doncs ha perdut una mica de renom i molta gent coincideix en que ja no és el que era. Ja, alguna cosa d'això he sentit, però sabem per què concretament? Bé, això va una mica pel feeling que té la gent, les persones i marques que hi participen, qui va de públic i com són les activitats que s'hi fan. Però només et dic que a l'edició de l'any passat ja es va comentar que es va reduir el número de desfilades i que, per exemple, Míriam Ponce va donar l'esquena a la 080 i per segon cop consecutiu va muntar una desfilada a part.
A més, aquest any es farà a l'abril, des de la Pedrera, i en edició digital 100%, que veurem què tal. Però això, l'any passat ja Brains and Bees tampoc va participar, Mans tampoc, Crits i Arrobolstela tampoc i Antonio Miró tampoc, que aquestes dues últimes eren les dues marques que portaven més 0,80 consecutives, en fi. Bé, esperem que es renovi una mica i millori, perquè l'experiència de les passarel·les a mi m'agrada molt viure-les i amb tot el que hem explicat, Barcelona no pot quedar en res com a capital de moda. Alguna cosa s'ha de fer. Ja, sí, està clar, però bueno, per això, almenys mentre la 0,80 es renova, sembla que tenim, com hem dit, la Bridal Week i el Fashion Summit de Barcelona, que no és cap innovació internacional perquè el mateix format ja s'està celebrant a ciutats com Hong Kong o Berlín, però bueno, la veritat és que està molt bé, perquè sobretot m'agrada el tema de que s'intenta preveure el futur i s'enfoca molt a la sostenibilitat i a la modernització i adaptació del sector cap a les noves tendències en producció, que cada cop estan més enfocades en l'ecologia. I bé, també lligat a la Bridal Week, fa uns anys que celebra el Barcelona Wedding Summit i l'última edició també va girar molt al voltant de la sostenibilitat i de les noves maneres de fer i inquietuds que tenen els consumidors, que ja no tenen res a veure amb les de fa uns anys. Tot un món, el tema de la indústria nupcial. Sí, al final no deixa de ser moda, a més supervistosa, i sempre s'està reinventant, sobretot a partir del Covid. I en altres temes, seguint amb el que comentàvem, jo aquest any just m'he connectat a algunes ponències del Barcelona Fashion Summit organitzat per Modaes i també superinteressant, la veritat. Moltes preguntes, tant de l'audiència com dels professionals que estaven allà per preguntar, eren sobre adivinar una mica el futur, no? Com creus que serà tal cosa en uns anys? Cap a on creus que anem? I les presentadores anaven repetint allò de sé que és una pregunta difícil i que t'estic demanant que facis una mica de bola de vidre que veu el futur, però no sé, a mi em va semblar molt guai que la gent s'estigui fent aquestes preguntes i que hi hagi un interès en anar un pas per endavant. Sí, a veure, que en part els interessa perquè són empreses i volen estar al dia del que triomfarà i el que no, però si hi ha aquest interès, això segur que també impulsa la investigació en aquest àmbit i la creació de noves indústries relacionades amb la moda. És un fet que el tema de fashion sharing i de la segona mà està en auge i s'haurà d'adaptar. Sí, totalment. I bueno, que quasi m'ho deixo, que també hi ha iniciatives com l'esdeveniment del Re Barcelona, el concurs Fashion Startup Contest o el Reimagine Tèxtil, que aquest últim és un programa d'innovació tèxtil del Maresme superinteressant per a emprenedors en moda, que està genial. Per no dir que Barcelona Activa també dedica una part dels seus recursos, per exemple, a oferir espais de coworking per petites empreses i que també fa formació per gent del sector que vulgui millorar i seguir aprenent. Així que crec que aquest nivell, que s'aposti per això, doncs està molt bé dins del que cap. I tant. I hi ha fins i tot alguns concursos que crec que estan subvencionats, així que genial. Sí, jo crec que al final, per avançar, millorar i treure-li suc a Barcelona i Catalunya com a territoris ubicats en la moda, al final hem de creure nosaltres mateixos que Barcelona, que Catalunya lo valen com a territori tèxtil i de moda i fer camí en la bona direcció. Potser si en pensem propostes guais per millorar les passarel·les o els esdeveniments aquests que he comentat, o bueno, fins i tot les marques de moda o en general el sector, doncs que potser ens agafen aquestes propostes i les comencen a implementar. Ai, sí, ojalà, que passi tot això. Però bueno, fer aquest programa en català i amb la mentalitat de quilòmetre zero ja és un passet positiu, no? Sí, totalment. I al final ens hem de centrar en les notícies bones, les propostes aquestes que estan sortint i mirar cap al futur. A veure si tot comença després del Covid a reinventar-se. Tot el tema també del factor digital ha fet que ens fem moltes preguntes, que comencem a veure la moda diferent. I jo aposto per Barcelona a que en uns anyets, esperem que no gaires, doncs recuperarà el seu camí, la seva direcció que tenia al principi i millorarà molt com a ciutat tèxtil i de moda. Doncs sí, esperem-ho. I ja per acabar, us volem deixar amb unes recomanacions que pensem que us poden agradar. Jo sempre, cada setmana que comencem amb això de les recomanacions, sempre al final em costa molt decidir-me perquè al llarg de tota la setmana em vaig fent captures a Instagram d'articles que vaig veient, de comptes, de contingut en general i se'm fa molt difícil triar només una recomanació. Però bueno, com que ha sigut mig notícia, us recomanaria una marca de roba que em sembla superinteressant i des del primer moment que la vaig veure vaig dir això
quan tingui una mica més de diners o un pressupost més gran per un regal, intentaré comprar aquesta marca perquè em sembla molt guai. La marca es diu Sèpia, vale? Com l'animal marí, doncs Sèpia amb 2 is. I en aquest cas ha sigut la guanyadora del Fashion Startup Contest, que s'ha celebrat fa res. I és molt guai, vull dir, si podeu, mireu-la, és una marca que s'especialitza en camises, tenen d'home i de dona, però que són camises intel·ligents, per dir-ho així. O sigui, no cal que les planxis, no es taquen. Hi ha diversos vídeos que els hi tiren una copa de vi per sobre i no es taquen. Una meravella de camises, vull dir, si coneixeu algú que li costa molt mantenir una camisa blanca, crec que això és meravellós. Així que mireu-ho, em semblen superxules i a més tenen el factor sostenible molt interessant, la veritat. Sí, és molt guai. Jo em vaig escoltar parlar fa uns mesos i em va semblar molt interessant el producte que tenen. I per la meva part, jo us porto, relacionat amb el que us he explicat, un lloc web molt interessant. Museudelamoda.cat, un portal que es presenta com un catàleg amb més de 600 peces de roba històriques de col·leccions públiques de tota Catalunya i que realment és molt complet. Estèticament és semblant a una botiga online on podem buscar les peces mitjançant diferents filtres, tipus de peces, per cronologia, per gènere, per color, tacte, firma i molt més. I un cop dins d'una peça la informació és amplíssima. Tens les fotografies, d'on ve, de quan és, una descripció, vocabulari relacionat, un context històric, una fitxa tècnica, recomanacions de llibres per saber-ne més. I una cosa que m'ha cridat molt l'atenció és que també hi ha una votació per valorar si trobes que aquella peça de roba és sexy, hortera, elegant o hipster. La veritat que si voleu passar una bona estona descobrint tresors de la moda, endinseu-vos a la web perquè tenen des de l'actualitat fins a segles enrere i trobo molt interessant. Que guai, doncs molt bé. Sí que sembla molt guai, a més que potser com a museu de la moda a qui pensi que els museus són avorrits, que encara hi ha gent amb aquesta mentalitat, doncs potser pot dir serà una pàgina web avorrida i tal, però pel que dius, molt moderna, molt engrescadora, no sé, mola molt. I bé, això sembla que és tot per avui. I, com sempre, no ens anirem sense donar les gràcies a l'Anna Cervero i a l'Oriol Palomeque, que gràcies a l'Anna tenim el nostre logo, la nostra identitat digital que ens encanta, i gràcies a l'Oriol tenim la nostra cançó d'inici i final del programa, que sempre ens posa to i ens dona una alegria pel cuerpo abans i quan acabem cada programa. Així que moltes gràcies als dos i moltes gràcies a vosaltres per escoltar-nos sempre. Adéu! Adéu! Sóc una nena supermona i això no és fàcil de portar. La més distreta de la classe, però també la que té més likes. Porto extensions a les pestanyes i avui m'he fet metges per tot el cap.